de l'acadèmia, dècades, s'estudia, s'investiga, es treballa, s'aprofundeix una proposta molt impactant des del punt de vista de l'erradicació de la pobresa i de la mitigació d'algunes desigualtats arbitràries i evitables, però el pas cap a l'escenari polític empíric no s'ha fet. I segurament perquè una transformació d'aquesta envergadura en l'estat del benestar requereix una certa experimentació, requereix provar-ho primer una mica en un laboratori per poder estudiar-ne l'impacte. Es tracta de la renda bàsica de ciutadania, una mesura que està dissenyada perquè les persones puguin tenir llibertat real, no només formal. La llibertat formal vol dir que la llei no m'impedeix fer una cosa, però si sóc miserablement pobre, evidentment no tinc masses cursos d'acció possible. I una determinada mala feina, potser no em queda altre remei que acceptar-la perquè no puc triar. Però en canvi amb una llei, amb uns mínims bàsics d'existència coberts, les persones poden prendre decisions amb més grau de llibertat. I això és important des del punt de vista tant des de l'esquerra política com des de la dreta política, des de la visió liberal, des de la visió republicana, socialista o socialdemòcrata, des de tots els punts de vista. Perquè afavoreixes la meritocràcia i afavoreixes la segona oportunitat, afavoreixes que la gent pugui atrevir-se a fer coses que altrament no podria, i en qualsevol cas una cosa que moralment segur que tots compartim, i és que afavoreixes que en el nostre país de pobres no n'hi hagi. I això ja és molt. Òbviament no ho arregla tot, no arregla les moltes altres circumstàncies que pot tenir una economia, però aquesta ja és un gran pas endavant. Una renda bàsica de ciutadania, perquè ho entenguem, si tenim ben assumit que un estat del benestar ha de garantir el dret a la salut, i ningú el discuteix, i el dret a l'educació, i ningú aquí el posaria en dubte, és simplement el dret a l'existència, a tenir una mínima assignació per la suficiència mínima vital. La renda es defineix com una assignació monetària, com un salari atorgat per l'administració competent, l'Estat o l'administració que sigui, des del principi d'universalitat, és a dir, tothom que tingui la condició de ciutadania hi té dret, assignada individualment, és a dir, no la cobra el cap de família i la reparteix, ni cap representant de ningú, sinó individualment, assignada, finançada de manera progressiva, és a dir, òbviament, els rics també la cobren, però òbviament paguen molt més pel que fa als impostos que no pas la resta de capes socials, incondicionalment, és a dir, al marge de si treballem o no treballem, per tant no ve condicionada i no genera les trampes de la pobresa que generen la majoria de subsidis i prestacions, totes les que estan per sota de la quantia de la renda, de les quals queden subsumides en la renda i per tant no es paguen. Genera suficiència, és a dir, ha de ser el mínim per poder viure i ha de ser regular, posem per cas mensual i per tant previsible pel que fa a l'individu al saber que tindrà aquests mínims coberts. Aquí el que es proposa no és, i això és important de remarcar-ho, decidir si estem d'acord amb la renda bàsica i ens hi aboquem tots o no. És una cosa, des d'aquest sentit, molt més modesta. És si donem recolzament a que es faci la prova pilot a Catalunya, que està dissenyada o no. És aquest. És a dir, potser un cop vista la prova pilot veiem que l'impacte econòmic no ens convenç a alguns de nosaltres i diem jo no dono suport a això, però podem parlar amb coneixement de causa. De fet, la Generalitat té preparat un pla pilot amb el grup promotor que és molt potent. De fet, hi ha una certa esperança internacional amb aquest pla pilot perquè de tots els que s'han fet fins ara, i se n'han fet també uns quants, és el més realista. En concret, el que es proposa és treballar amb 10.000 persones. D'aquestes 10.000, 5.000 cobrarien la renda bàsica, 5.000 no, però totes serien observades, per entendre'ns. De les 5.000 que cobrarien, 2.500 són per distribució aleatòria a nivell de tot el país. I les altres 2.500 serien dos pobles de similars característiques que veuríem el factor comunitari, és a dir, si tot un poble sencer està cobrant durant 2 anys la renda bàsica de ciutadania de tots els individus, 800 euros als adults, 300 euros als menors d'edat, podem veure si la gent treballa més, treballa menys, si es dedica més a uns tipus de treballs, a uns altres, si té un impacte negatiu, positiu, si hi ha més realització, en fi, podríem estudiar-ne l'impacte. Per tant, el que els demanem és que donin suport a veure, a poder estudiar aquest pla pilot a nivell de Generalitat per avaluar els efectes d'una renda bàsica al nostre país, perquè segur que les ganes de que no hi hagi pobres al país on vivim, siguem més capitalistes o més comunistes o més socialistes, socialdemòcrates, republicans o el que sigui, tots tenim ganes d'un país net de pobresa. Gràcies.